Moltes gràcies, presidenta. Primer de tot, agrair-li la seva compareixença. Bé, ha estat una intervenció molt interessant i especialment tinguent en compte això que ens ha explicat, que és un model únic. La veritat és que, en referència a preguntes, moltes ja estan fetes. A mi, potser per recalcar alguna, però el tema de la independència i de com vostè pot autònomament fer les investigacions és quelcom que ens preocupa especialment per tal de conèixer i poder articular realment una institució que sigui eficaç i que pugui arribar al fons dels assumptes. Bé, ja se li ha preguntat i en aquest sentit nosaltres volem reiterar que és una qüestió que ens interessa moltíssim. Nosaltres també, i en la línia això li comentava el diputat de la CUP, també ens sembla molt interessant aquesta visió, per entendre'ns, panoràmica, que en algun moment també, més enllà dels casos concrets, que vostè pot oferir en el servei públic i en aquest sentit des de la prevenció que se li parlava fins a les mesures immediates i també les recomanacions per tal de millorar les estructures i l'organització. Em sembla que aquesta és una tasca que també que és fonamental, que pot complementar el que seria pròpiament, segurament, una visió només d'accedir via queixa a la seva funció i que va molt més enllà i que també ens agradaria molt aprofundir-ho perquè, a més, transmet, jo crec, un missatge en positiu de la institució i com una eina que va molt més enllà de la queixa. I en aquest sentit també ens agradaria, perquè vostè ha dit que aquest era un cas únic i per tant bé, no deixa de ser preocupant perquè és una cosa que ens ha semblat excel·lent, que ens ha semblat exemplar, que és un model a seguir i en aquest sentit, encara que vostè allà on està i nosaltres aquí, amb la nostra petitesa, no deixa de ser que també tenim voluntat de millorar d'alguna manera el nostre entorn més ampli. I en aquest sentit no sé si a nivell europeu hi ha algun moviment per tal d'implantar això, inclús potser seria una garantia ampliar les fronteres en aquest sentit, potser en algun tipus de denúncies, per exemple, el cas català és evident que si existís un òrgan independent que no estigués pressionat pel que seria pròpiament l'estructura més de fronteres tradicionals, dona una capacitat d'anàlisi, independència, aprofundir i estar no subjecte a segons quines pressions que seria molt important tenir. I en aquest sentit, bé, si hi ha algun horitzó, si s'està treballant en aquesta línia en alguna... I ja acabo, presidenta, en alguna línia. I acabo perquè hi ha una altra cosa que... També ha comentat que vostè té que la gent hi accedeix molt i que és un servei molt valorat. No sé, les claus d'això segur que... També insisteixo que reitero alguna pregunta, però si se garanteix l'anonimat, si hi ha un sistema d'accés que és molt ràpid, molt fluid, o a veure si ens pogués aprofundir en com la gent arriba al seu servei. Moltes gràcies per la seva intervenció.